Tots pensem molt en la música, pensem molt en el teatre, i en canvi la màgia acaba de ser aquell tipus d'art que a tots ens converteix una mica en nens des del primer moment fins a l'últim, intentant d'averiguar quins són els trucs. El Planescadabra és el nou festival de màgia de la Garrotxa. Les Planes d'Hostoles, en concret, serà el municipi que el dissabte 16 i el diumenge 17 d'octubre veurà néixer la primera edició d'aquest especial esdeveniment per a l'Ajuntament. De fet, el consistori estava a punt de presentar aquest festival el primer trimestre del 2020, però la pandèmia ho va fer impossible. El festival començarà dissabte a les 6 de la tarda amb l'espectacle de carrer Andrew i el Bagul Màgic a la plaça Nova i proseguirà amb el rovell de l'ou del Planescadabra, la gran gala màgica nacional i internacional, a 2:15 de la nit al pavelló, on es calcula que hi puguin entrar unes 450 persones. En aquesta gala es podran veure artistes com ara Kenris Murat, Brando i Silvana, Enric Mago, Ramó i Raúl Black. I després finalment tanquem amb en Raúl Black per poder buscar algun mag de la terra, no? de la nostra comarca, perquè és difícil, perquè només en som dos, professionals dos o tres, no en som més, que és en Raúl Black, que portarà un número de grans il·lusions, un acte màgic de grans il·lusions, que és molt espectacular per tancar. Pel que fa al diumenge, la plaça Nova presenciarà un nou espectacle de carrer a les 12 del migdia, anomenat Inòpia. I a les 7 de la tarda al pavelló tindrà lloc una especial gala de màgia jove, Solidari Màgia, que tancarà el festival. La recaptació d'aquesta gala es destinarà íntegrament a aquesta iniciativa que acosta la màgia a diversos col·lectius com els orfenats o dones maltractades. Un total de 14 artistes i més col·laboracions en una primera edició que busca continuar en el temps i consolidar-se més enllà del poble garrotxí. Les entrades ja es poden obtenir a través de la pàgina web de Turisme Garrotxa i de l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles.